Moltes gràcies per venir avui aquí, en aquest auditori ple, i amb el desig que escolteu alguna música nova. Aquest fòrum és el resultat d'un conjunt notable de voluntats i de persones que avui ens acompanyen. En primer lloc, agrair l'entusiasme i la tenacitat de la gent de l'Acadèmia Catalana de la Música, Gerard, Manel, Eduard, amb el Fidel també present aquí, que són l'artífex i la raó de tractar el tema que ens ocupa, un tema de tanta transcendència en l'actualitat cultural com és el boom creixent i continu de manifestacions i festivals de música a Catalunya. Hem dit la xifra de 400, l'equip d'en Xavier Sester a l'ISEC em va passar el llistat de 401 i tot just ara em diu, i això va a més, no? Pensem que a Catalunya som 947 municipis, per tant, un 42% de la nostra geografia estem en activitat de festivalera i, a més, si calculem que són 401 i 365 dies, doncs cada dia podem anar a un festival. En segon lloc, agrair la intervenció d'organitzacions europees com l'EFA, thank you, Catherine, amb un recorregut i una àmplia visió que avui han viatjat fins aquí per acompanyar-nos, així com també l'assistència de professionals acadèmics de la Universitat de Barcelona, amb trajectòria en l'anàlisi sobre la matèria i que gràcies a les seves investigacions també hi seran avui per transferir-nos el seu coneixement. En tercer lloc, i aquest és el que potser em relaciona més amb mi, vosaltres, els meus companys d'ofici, directors, gestors, coordinadors, comunicadors, programadors, responsables de festivals, he vist algun músic, artista, algun músic que també és director de festival. Gràcies per acceptar aquest repte, difícil però no impossible, de proporcionar-nos una visió de debat global amb reflexions col·lectives, amb el total convenciment que la qualitat de les vostres aportacions i l'obertura a discutir en plena llibertat les qüestions que ens plantejarem segur que faran possible un saber realment útil. Això inclou també la capacitat de qüestionar-nos. I finalment, i no menys important i de forma lligada amb l'anterior, agrair l'assistència de tots els espectadors que conformeu aquest pati de butaques, com a públic atent, i que segurament molts de vosaltres hauríeu d'estar avui aquí dalt, però malauradament el temps, l'espai, ens posa una altra vegada un repte difícil, així que demano per avançat disculpes, que no hi capiguem tots, però sí us convido a formar part activament de les vostres intervencions al final de cada debat. Quan m'encarreguen el repte de comissariar aquesta jornada d'avui, escric 4 idees, 4 preguntes i se'm venen al cap, que és per vosaltres un festival, definició contemporània de la cultura, entre tots i per tots, acceptem els encerts i els errors dels altres en la programació, no m'he inventat res, entorn obert i plural, realitats i pensament col·lectiu, els festivals com a espais de pensament, instruments a nous camins per a la societat contemporània. Aquestes són les idees, l'esbós que creen els continguts de la jornada d'avui i escoltant el Gerard i la Catherine en resumeix tot amb art, bellesa, pensament, experiència, compartir. I jo em quedo amb l'experiència. De cor a cor, com bateguen, el vostre, el meu, de manera que, com som, qui no ha passat mai per un festival i recorda aquella experiència. Disposem-nos, doncs, a compartir-la amb una mirada polièdrica, les múltiples mirades i expressions del rostre davant de la realitat compartida. El format que farem seran 4 mirades, 4 espais de debat. Els hem donat les consignes molt clares que el temps que siguin concrets perquè el temps ens limita. Al final de cada debat vosaltres hi podeu participar activament. No vindran a explicar el que fan, perquè això ja ho sabem tots i si no hi tenim accés, sinó generarem debat i reflexió col·lectiva. També m'han demanat des de l'organització que expliqui que aquí hi ha un dispensador de cafè, que si necessiteu algun moment descomprimir podeu entrar i sortir a la sala, igual que estaríeu en un format d'un festival, i ja hi haurà una parada de 15 minuts. Jo us convido que arribeu fins al punt i final d'aquesta sessió, perquè ens acompanyarà música. Però ens acompanyarà música, algo que està relacionat amb la quadratura del cercle, on som. Estem al mig d'un espai on actualment hi ha una exposició, Feminismes, i des d'ahir i avui hi ha
hi ha la representació de Grels, que no us puc convidar que hi aneu perquè ja està tot exhaurit, però sí que tindrem una píndola aquí present a nosaltres. Per tant, no us perdeu el punt final. I per tancar, voldria compartir el proverbi africà d'una persona estimada i també molt propera a aquest lloc on ens trobem. Segurament vosaltres també el coneixeu, Pep Subirós, que un dia em va fer arribar aquest proverbi: totes les aigües es comuniquen. Aquest hauria de ser un acte important en aquest camí, on els festivals com a instruments culturals d'una societat contemporània hem de recórrer per fer sentir la nostra veu en aquest món actual tan bloquejat, per tal de fer més sensible el pensament, la creativitat, la diversitat cultural, si els vol retrobar a si mateix i en la seva veritable essència. I també he vist algú que navega per aquí, per tant, remetro al mar. I tot això ho percep molt fàcilment si contemplem el nostre mar amb els ulls del poeta català Joan Vinyoli en dir: el mar és ple, però jo em passo els dies omplint-lo de mirada. Des dels debats d'avui també ho podrem fer. Moltes gràcies. Convido, doncs, a entrar en el primer debat. Singularitat. A veure si... Aquest és el resum dels 4 debats que tenim avui i ja passem a donar-los la benvinguda als meus companys. Endavant. A veure, sí? Aquí estem. Jo us aniré presentant els moderadors en forma interessant, em sembla, que és fent-los una pregunta. I aquest senyor d'aquí és en Joan Magraner, un arquitecte dels sons, algú que estimo molt, i li dic al Joan quines coses val la pena recordar després de passar per un festival. Sí, bon dia a tots. Abans de començar, dir-los, havia estat pensant molt aquesta pregunta i perquè, ostres, si al final arribes a la base, que és allò, i s'ha dit ja aquí, que és una experiència humana forta. O sigui, que el cas al final és que ja és més que recordar, sinó interioritzar tot allò que ja has viscut. I clar, llavors, en un festival tot això es multiplica, perquè tens aquesta experiència en la seva totalitat concentrada, en una setmana, en un lloc, en uns pobles magnífics, en un indret. Llavors, és allò, tot això es multiplica, a més amb una gent, i si pots anar-hi a tot, encara millor, no? És com o sigui, feu un gran bé. Nosaltres, els artistes que vivim gràcies a gent com vosaltres, és tot agraïment. Moltes gràcies. I bé, ara sí comencem la primera taula. Intentaré ser breu primer a les presentacions així, perquè ja ho ha dit la Montse, aquí es tracta sobretot d'escoltar els protagonistes i que surtin coses. Abans que res també agrair a l'Acadèmia per la feina que fan i organitzar aquest fòrum. Som un gremi, una professió, ja tots ho sabem, que ens és molt fàcil tancar-nos cadascú al seu món i això acaba sent una mica el necessari dinar de Sant Esteve de la música, o sigui, de veure'ns les cares, això és molt important. I també gràcies a la Montse per organitzar-ho tan bé, amb tanta cura. Aquesta és la primera mirada. S'ha titulat Fer d'un festival una experiència singular. És una paraula molt polisèmica, singular, no? Pot voler dir únic, diferent, curiós, original en el sentit d'una cosa molt pròpia, però també de l'origen, o sigui, realment de les arrels, i és tot el contrari de l'estandardització, l'evidència, d'allò mastegat, del prefabricat, de la uniformització, tot allò que hauríem de fugir. Per això tenim molt ben triats 3 representants de festivals d'aquests que es podrien dir singulars, que us presentaré molt breument. Tenim en Daniel Tarrida, director de Baxalona, que és aquest festival que comença en realitat amb aquestes cantates participatives, d'anar-les fent, però que acaba sent
hi ha al final tot un doll de propostes de relectura d'aquesta obra immensa, inacabable, que és l'obra de Bach, i a Barcelona. El nom no té secret, Barcelona. Això està molt ben trobat, aquestes coses. És els signes del temps, el branding aquest de donar realment en el clau. I això ho fa també aprofitant els espais singulars, magnífics, emblemàtics de la ciutat. També tenim en Francesc Viladiu, que és corresponsable del Cantut, que havíem parlat el nom, tot això d'on ve, també és molt important. El Cantut és la forma on la gent de Girona autèntica parlant dirien cantar, Cantut. I això ja et diu, és un festival autèntic. És això, música sobretot de tradició oral, que és aquesta cosa que a vegades queda una mica oblidada per les grans institucions, és perquè és difícil, és l'intangible. Ells intenten recuperar-la, organitzar-la, difondre-la, recol·lectar quasi bé, perquè és aquella antiga feina de Pedrell i Amades, són els nous. I això portar-ho també d'una manera molt directa, perquè al final tota aquesta tradició som nosaltres mateixos. I que al final és quasi bé la família, és allò, veu en veu, la tradició oral, generació en generació. I també tenim l'Oliver Rapoport, compositor, codirector, cofundador del festival Mixtur, que és un festival de música sobretot basat en la creació, també la improvisació, tot el que seria el nou art sonor, i sempre amb interacció amb altres disciplines. També parlant sobre el nom, em comentava, sí, hi ha l'evident, no? Mixtur, la mixtura, l'aiguabarreig, la diversitat, ficar en llocs en comú, però també ve d'una de les grans obres de Karl-Heinz Stockhausen, i en diu de què anirà la música que sentirem, i diu també és un d'allò d'Ikea que també porta, però en fi, és a dir, són noms que realment ja estan en l'inici de l'essència, tot és un tot. Per això, anant a el que ens interessa, que és que parlem primer del mot aquest singularitat. Tots tres, ho he dit, representeu festivals que es podrien titllar de singulars, perquè esteu en espais, figuradament i literal, fora del comú, fora d'allò esperat. Éreu conscients a l'hora de crear el festival? Podríem fer, si voleu, un ordre així anem fent. I d'aquesta singularitat, o sigui, ha sigut trobada després de dir vaig tenir una idea i després resulta que és única, o realment estava buscada, estava pensada. És això. Quin és el grau de consciència d'aquesta singularitat i com fer una cosa singular? Hola, bon dia a tothom. Per una banda, aquesta singularitat que comentes és com una necessitat, perquè d'alguna manera nosaltres som una entitat que no disposa d'una seu o d'una sala de concerts i d'alguna manera ens obliga a espavilar-nos i a buscar, diguem, físicament espais de la ciutat per desenvolupar la nostra activitat, i això, el que és una necessitat en un inici, acaba sent molt enriquidor en tots sentits, perquè el festival acaba sent un punt de trobada, diguem, en molts sentits, amb entitats de les ciutats amb les quals anem consensuant artísticament projectes plegats i la qual també et porta a llocs o a plantejaments que potser no havíem pensat prèviament, però també, vull dir, a nivell de músics, també és un punt de trobada. La idea també és, diguem, portar músics de fora importants que treballin amb músics d'aquí. Aquest any vam tenir el Xuns Quesat o el Baclap Lux, que van treballar amb joves músics d'aquí. Llavors això també crea un concert singular. I bé, i no sé si coneixeu el Barcelona, però el plantejament és molt eclèctic. Tenim aquesta vessant més clàssica, més purista, més especialitzada, i per exemple hem tingut molts anys, crec que han sigut 5 edicions, hem tingut el Ton Koopman, que ha estat com una mena de padrí del festival i ha presentat propostes molt diverses, des de concerts per 4 clavecins a propostes pedagògiques o familiars per nens, i ha sigut un privilegi tenir-lo tot aquest temps, però també, diguem,
que no tenim por a trencar en formats i d'alguna manera això des de fora se'ns coneixi com la nostra marca i no tenim por a presentar la música de Bach d'una altra manera. I, per exemple, hem fet coses bastant atrevides. Diguem, al Jamboree hem estat diversos anys fent propostes al voltant del jazz i, per exemple, el 2016 vam portar un pianista cubà, el Roberto Fonseca, que realment és un pianista molt reconegut en el seu àmbit, i ell va fer un concert de fusió de música de Bach i música cubana, que era el Cubaj, que el públic va acabar ballant i que va ser una experiència preciosa i realment gens purista, però de fet estem oberts a trencar formats i hem anat trobant la singularitat, però cada proposta està molt treballada i clar, en aquest cas, per exemple, va ser amb el Jamboree, va saber que aquest senyor estava de gira per Europa, va ser la manera d'anar-nos a apropar amb ell, buscar aquest format i aquesta proposta que artísticament també quadrés dins del Barcelona. Per tant, la resposta seria que la singularitat la busquem i també l'anem trobant. No sé. Molt interessant aquesta idea de que una cosa singular no pot ser de cap manera pura, que de fet no és això. La cosa es barreja, d'aquí surten les coses. No? Es barreja i llavors, diguem, aquestes heretgies que podem fer al voltant de Bach, també crec que Bach és una matèria prima molt especial i que si la comparem amb altres compositors de vegades permet jugar-hi. És una música que té una potència, una arquitectura interna tan forta i tan potent amb la polifonia que permet jugar-hi. Jo, per exemple, recordo quan estava estudiant que escoltava una fuga del clavecí ben temperat tocada pel Richter i que la feia lentíssima, la feia com molt contemplativa, molt mística i després la mateixa fuga la senties pel Glenn Gould a 100 per hora i també funcionava artísticament. És una música que en molts moments està més deslligada com de la pròpia instrumentació, no és perquè sí que, per exemple, l'Art de la fuga, que és la seva última obra, que és una obra importantíssima, no té instrumentació, o, per exemple, perquè és tan difícil cantar Bach, perquè ell no pensava en la vocalitat, no pensava en la veu, i això també ens permet girar-ho i de cop fer un concert amb una fuga de Bach feta amb marimba i que funcioni, perquè el timbre també ho permet. I bé, en tot cas, la singularitat hi arribem també perquè Bach ens ho permet. Perdó, m'extenc un minut més, però Beethoven, si féssim això, ara que ve l'any Beethoven, si agafem un andante i el fem el doble de ràpid, el matem, trenquem l'essència. El mateix si li canviem la instrumentació. I Bach ens ho permet, o ens ho està permetent, i bé, estem en aquest camí. Bach és un espai de llibertat, al final. També, no sé. Gràcies, Francesc. Bé, bàsicament, bon dia, en primer lloc. Bàsicament, el Cantut neix com a... El festival Cantut neix com a... no com a festival, sinó com a projecte. L'any 2012 el mestre banyolí Albert Massip se'n va a Irlanda, a Escòcia, i entra a un pub i veu que allà tothom canta. I en arribar a Catalunya ell comença a analitzar el per què a Catalunya, més enllà de les havaneres o més enllà de les sardanes, la gent no canta o no es troben fins i tot les cançons. Bàsicament la singularitat és aquest treball inicial que comencem a recol·lectar cançons d'arreu de comarques gironines, cançons de tradició oral. En aquest moment tenim a la web 1.200 cançons i a partir d'aquí neix el festival. Neix després. Sí, amb la voluntat, en aquest cas l'Albert Massip explica sempre el fet que se'n va anar a veure en Joan Arnella i li va dir mira aquesta web, i li va dir molt bé, però si això es queda en una web no passarà absolutament res. És a partir d'aquí quan comencem i decidim crear aquest festival amb l'únic objectiu de mantenir viu aquest repertori de tradició oral de comarques gironines que, pels motius que sigui, la industrialització, la ràdio, la televisió, es va trencar aquesta cadena de transmissió oral i que mitjançant aquest projecte, com n'hi ha tants d'altres arreu dels països catalans i també de l'estat espanyol, intentem tornar a recuperar aquest patrimoni immaterial nostre. Sí, trencar aquella barrera. El públic és matèria del festival, també. Sí, i el fet
de separar això, el que dèiem el públic i el cantant, no? Aquest punt de, no, en aquest cas tothom canta, tothom pot cantar, no? Abans tothom cantava, doncs i ara malauradament no és així. Oliver, també vosaltres també trenqueu, també hi ha un factor singular important al Mixtur. Hola, bon dia. Sí, bueno, Oriol Saladrias, suposo que està per aquí, no l'he vist encara, que som els dos directors i també un altre els companys. En el 2012, tots compositors hem dit com pot ser que no existeix un festival de música contemporània en un punt de crisi. Abans estava el Nou Sons, que l'organitzava l'Auditori, però en el 2012 no, ja uns anys que no hi havia cap festival i és així com hem iniciat aquest camí. I bé, fins avui, que ja són 9 edicions, i sense dubte és un festival que és singular ja solament per el fet de que la singularitat de que estem sempre a la mà de les noves creacions. Diguem que creacions en relació a la música contemporània, però si bé la música contemporània la veiem d'una manera més àmplia que moltes vegades s'entén en el sentit estètic, me refereixo, i que pot ser des de l'aproximació amb la música mixta electrònica o des de la música instrumental o també des de l'art sonor o des de la improvisació. Doncs el festival hi ha una part important d'intentar estar al dia de lo que passa a nivell pedagògic aquí a Barcelona, però també a l'estat espanyol, i estem molt sempre fent col·laboracions, per exemple, amb l'SMUC, que hi ha SMUC Ensemble, que és un ensemble d'estudiants i al mateix temps de compositors de l'SMUC, però també amb la mirada oberta al que està passant actualment en Europa i en el món, i així és com fem moltes col·laboracions internacionals per estar al tant i créixer i conèixer diferents propostes. Sí, està clar. L'avantguarda és un fenomen global i és allò a vegades en aquest país, en molts àmbits, el cinema, la cuina, fins i tot estem allà en primera fila i en canvi en certes coses ens sembla que ens costa més i propostes d'aquestes és natural que apareguin a Barcelona perquè ha sigut una ciutat sempre capdavantera. Tot això però és... Clar, hi ha la cosa de l'ideal, no? Són les flors violes, no? Que és el que voldríem fer. Però aquí estem parlant amb professionals dels festivals, per tant, tot això com es pot fer sostenible? O sigui, un festival d'aquestes característiques té 1000 factors que poden fer que realment la cosa costi de fer anar, precisament per la seva singularitat. Hi ha molts riscos, però a la vegada, per el que estàveu dient, el risc al final és la clau de volta del que fa la diferència de cada festival. A veure qui es vol llançar primer a la piscina, quin és el secret, aquesta balança del risc. Teniu mètodes, teniu maneres de pensar a l'hora de quan esteu programant, quan esteu pensant, sou conscients de que hi ha un risc? En el nostre cas ha estat un projecte que ha crescut molt gradualment a cuina lenta, que diem. Primer perquè es va crear el blog, primer va ser un blog que es deia Cançons dels Avis, després va passar a ser la web del Cantut i evidentment després s'ha convertit en el festival i en les produccions que hem desenvolupat, com la que comentaves abans de Belda i San José i tantes altres produccions per reviure aquestes cançons perquè ens n'adonàvem que moltes vegades no hi havia repertori. Com ho hem fet? Bàsicament teixint complicitats entre administracions públiques, entre entitats, entre empreses, entre molta gent que a poc hem anat sumant en aquest projecte. Val a dir que sense l'entusiasme i la col·laboració inicial del conseller de Cultura, Lluís Puig, a l'exili, aquest projecte no s'hagués pogut realitzar i, per tant, des d'aquí sempre molt agraït a la seva feina i, evidentment, en creure en aquest projecte. I en realitat el que volem, i això és el que intentem, és
fer veure al públic la necessitat que existeixi un projecte d'aquestes característiques. Hi ha una part emocional en les cançons de tradició oral que costa molt explicar, però que crec que amb molta gent de la que assisteix al festival ens connecta i això fa que realment es pugui anar realitzant un projecte que no és un gran festival, sinó que és un projecte on passen unes 20 actuacions en diferents espais, en aquest cas de Cassà de la Selva, i és una mica la voluntat aquesta, de connectar la gent i de que formin part d'aquesta vivència, d'aquesta experiència. Sí, és allò que s'havia comentat abans d'un cert localisme, al final acaba sent la clau de volta de connectar directament amb la gent i, com deies, deu ser allò anar pas a pas, l'ambició hi és, però en les idees llavors vas fent de manera sostenible, que és això. Doncs per part nostra també crec que ha sigut, com comentava el Francesc, un creixement molt orgànic, vull dir que sempre hi ha hagut unes expectatives, però que tot ha anat venint com naturalment. I després també crec que el secret que preguntes, en el nostre cas, és molt el fet d'haver anat establint moltes col·laboracions amb entitats de la ciutat, que això ha permès coses que jo puc tenir una bona idea, per posar un exemple, jo puc voler fer un concert a la Pedrera, però si jo vull assumir el lloguer, depèn de com ho plantegi, no puc assumir-ho. Llavors la manera ha sigut sempre apropar-me a aquesta entitat, saber ells quina activitat tenen. Per exemple, la Pedrera té un programa de residències musicals molt interessants, parlar amb ells, veure quina confluència podem trobar, elaborar una proposta artística conjunta amb els seus residents al voltant de la música de Bach, i això ha acabat sent molt enriquidor i el que és molt important és que ells han fet seu el concert, l'han sentit seu, i llavors després, això que és una necessitat s'acaba convertint en una cosa molt rica, perquè, per exemple, en aquest mateix concert que fem a la Pedrera, de cop hi ha dos responsables de comunicació, per dir-ho així, el de la Pedrera, el nostre, i el que seria, per exemple, una data per ells dolenta, que és, ostres, un concert al juliol, un dia laborable, mai el faríem, que a priori és dolenta, després acabem fent sold out i acaba funcionant molt bé, perquè hi ha aquesta doble comunicació. També hi ha el fet que aprofiten l'empenta del festival i l'empenta d'activitats amb més repercussió, com pot ser un concert del Tom Kopman el dia abans, però bé, en tot cas, ells és bo per tothom. Per tant, aquesta manera d'anar sumant, que he parlat de la Pedrera, però que podríem parlar de moltes altres entitats, jo crec que és el secret del Barcelona, perquè a nivell de patrocinis almenys és difícil créixer, o es poden tenir grans idees, però aquest ha sigut el nostre camí. Teixir complicitats, no? Que és allò, tothom hi surt guanyant, la cosa es multiplica. Oliver. Sí, en el cas de Mixtur és fundamental tenir, i agraïm que tenim el suport de les institucions públiques, és un projecte que sense el suport d'institucions públiques no podria realment tenir una sostenibilitat. Es verdad que cuando mirem en paralelo otras institucions europees estem molt per debaix a nivell de pressupostos, però bueno, aún així estem molt agraïts. Després se parlava de patrocini. En patrocini, i jo ahí diferenciaria entre el que és patrocini i mecenazgo. El patrocini, clar, és molt complicat perquè en general esperen una resposta molt més massiva a nivell de públics i la nostra intenció sempre és obrir portes a nous públics, però mai renunciar a les idees artístiques per a una massificació del festival. O sigui que hi ha un conflicte en gran part de lo que poden esperar els patrocinadors. Però sí, els mecenes, el qual és molt difícil aquí en l'actualitat trobar mecenes. En tot cas sí que volia dir una petita cosa que és Fidel Balaguer, que nos ha deixat fa uns dies i que amb la seva contribució molt simbòlica i única a nivell de mecenazgo del festival, des del començament i amb aquesta idea essencial de creure en el projecte sense una idea d'intenció més enllà de respectar el que hi ha i de creure, ha fet cada any un aporte que per nosaltres realment nos ha sigut molt important i d'alguna manera també lo volem. Aquest any estem veient maneres de fer un homenatge dintre el festival. Sí, això és una de les grans coses d'aquest país, no? Que al final la gent que acaba sent mecenes és un acte heroic, no? I és allò que no hauria de ser així, hauria de ser una cosa natural, però bueno, gràcies a Déu que existeixen. I encara en aquest sentit, llavors,
més concret encara, teniu estratègies fins i tot de flexibilitat, de coses de dir això que no va anar d'aquesta manera, doncs igual tirarem cap aquí, allò de dir... Perquè està clar que en festivals d'aquestes característiques una cosa importantíssima és el canvi, o sigui, no és el que dèieu a poc, però si és una cosa també a vegades planificada, fins a quin punt pot arribar a ser-ho, o millor que no ho sigui. Bé, en el nostre cas, de fet, jo sempre que s'acaba un festival, en teoria marxo de vacances, però el meu cap segueix fent com una mena de brainstorming en el qual decideixo moltes coses que acaben sent molt importants de cara a l'any següent i òbviament és una valoració en tots sentits. O sigui, potser vam trobar una capella que era preciosa, tenia una acústica fantàstica, però la ventilació no funcionava. Des d'aquest tipus de detalls a col·laboracions que tinc molt clar que volem mantenir o artistes que sé que al cap de 2 anys tornaran, o sigui, d'això, d'alguna manera, els 15 dies posteriors, el meu cap solet va decidint moltes coses i òbviament, hi ha la renovació, la intenció, i jo tinc uns ideals o unes estratègies que pot ser, mira, tinc ganes que l'auditori realment s'impliqui també en el Baxalona, i això és una cosa que vaig pensar fa 2 anys, i que aquest any, el juliol, el 2 de juliol, farem el concert inaugural dins del cicle de música antiga. O sigui, això és com una gran victòria, però és una cosa que jo vaig pensar fa 2 anys. O sigui, que d'alguna manera jo tinc uns objectius que tampoc els vaig explicant, però vull dir que són estratègies, coses que vas treballant, que es fa un seguiment molt important i que van venint. I sí, òbviament, s'ha de cuidar com molt el foc, jo crec. Molt interessant això de les vacances. No sé si coneixeu, m'ha vingut al cap, hi ha la Fundació Juan Marc a Madrid, que organitza també molts concerts així. Fan molts concerts i fan un gran llibre de temporada. I fa uns anys, fa 2 o 3, el disseny eren unes fotos d'aigua amb una mena de figura. I resulta que aquestes fotos, i la figura era el senyor director de la Fundació que s'havia fet fotos ell nedant de vacances perquè diu, és que és on m'han vingut les idees per a la programació. I era molt curiós, unes fotos abstractes, però era el senyor director de la Fundació Juan Marc. No sé. En el nostre cas és evident que el festival i el projecte en si està en contínua evolució. Explicar que no és un festival de música, és un festival on es reivindica la cançó de tradició oral i per tant pot ser en l'estil musical que sigui i que també hem d'intentar arribar a tot tipus de públics mitjançant xerrades, presentacions de llibre, concerts, activitats de tot tipus i per a tot tipus. El festival, la darrera edició, l'hem celebrat, la quarta l'hem celebrat fa 15 dies i ara estem precisament en aquest treball de valoració. Un dels reptes que tenim com a projecte Cantut és també intentar en una població com la que és de Cassà de la Selva, que hi ha un percentatge d'immigració molt alt, és intentar acostar tota aquesta immigració al nostre festival, cosa que encara no hem aconseguit amb aquestes 4 edicions i que estem treballant des de fa uns quants mesos perquè això sigui així. És un dels reptes i és un dels canvis que esperem que es vegi reflectit en futures edicions. Sí, a nivell de programació tenim diversos fils conductors. Per una banda, pensar de lo més... Principalment estem a Fabra i Coats i pensem, per una banda, per exemple, en el barri, alguna activitat que sigui, per exemple, l'any passat hem fet amb l'orquestra de l'Escola de Música de Sant Andreu, després també mirem què hi ha d'artistes a Fabra i Coats, però després també a nivell local i a nivell internacional, ja sigui compositors que estiguin molt reconeguts o noves veus, intentem sempre estar al tant i així fem una barreja de tot plegat de noves tendències, fer obres de repertori del segle XX, que tampoc és molt habitual veure a vegades aquí, si bé estan limitats a vegades. Per exemple, peces d'orquestra encara no hem fet grans... I això és un dels grans reptes per al futur, intentar fer obres importants del segle XX, segle XXI amb orquestres. En tot cas, entre Oriol i jo, que som els directors, anem construint
durant tot l'any aquestes propostes. I si de cas haurà un canvi, possiblement, si tot va bé, en el sentit que estem aplicant a 2 projectes europeus per primera vegada i clar, el fet d'estar en relació amb moltes institucions internacionals s'ha de fer canvis i aprendre d'un o de l'altre i segurament que hi haurà canvis també dintre de la programació de les propostes, clar. Sí, de fet ja ens hem ficat de ple en l'última qüestió, que era, s'ha parlat una mica, però és aquesta, la famosa relació amb el públic, la col·lectivitat, que al final s'ha dit moltes vegades, ja, no? L'art ha de ser un acte de comunicació, si no, no té sentit en si mateix. Doncs vosaltres representeu això, aquí s'han sortit coses, podríem aprofundir una mica més en el... Sou festivals que exigiu o serviu al públic unes propostes on poden ser actius de diferents maneres, no? Des d'activitats participatives, pedagògiques, no? Fins i tot a vegades fins al mateix públic són els intèrprets que després potser participen en un curs o alguna cosa per l'estil, o això te comentàveu també, teixint complicitats, no? Amb el barri, amb la ciutat, amb allò que els polítics diuen el territori, el país... És a dir, la comunitat amb el públic. Llavors, dins d'aquesta fórmula màgica, singular, sostenible, quin pes doneu al públic? Perquè finalment és a qui es dirigeix el festival. Pesa més la fidelització de dir vaig a trobar el meu nínxol de mercat o al revés, l'interessant, com ja apuntaves, Francesc, és aquesta renovació, cada vegada implicar-se més en la societat? Com ho veieu? En el nostre cas, evidentment, doncs, és fidelitzar i és obrir-nos a nous públics. Malauradament, tot el que té relació amb la cultura popular antigament estava com desprestigiat i gràcies a molts projectes com la Fira Manresa i com molts altres arreu del territori han fet que això no sigui així. Intentem des del Canto també aportar i ajudar una mica en aquest sentit i en realitat això és obrir a nous públics, obrir a molta gent a un repertori que potser recorda de quan era petit d'alguna cançó que els hi cantaven els seus avis o els seus pares o qui sigui, però és connectar amb les arrels i en definitiva ho fem i busquem la idea de fer-ho per tot tipus d'edats i de gent que això és una cosa que ens fa realment contents de veure que qui ve al festival és molt transgeneracional. Sí, és el que deies al principi, que és molt interessant, la idea aquesta tota aquesta arrel popular, aquesta tradició oral, és que hauria de ser com el parlar, i en canvi ho hem perdut molt. M'ha vingut al cap, mentre ho comentaves, hi ha com uns petits aforismes d'Oden, un poeta anglès, hi ha un que diu, el poeta, l'artista, el festival, hauria de ser com un formatge regional, però d'aquests que agraden a tot el món, que és allò que és molt curiós, que és allò que tinguis la teva olor, la teva cosa, la teva textura, però al final això és per servir-ho, no sé. Sí, para nosotros es fundamental y en el pensamiento de base de crecimiento y pensar en la sociedad, de que creiem realment firmement que una proposta com la nostra, qualsevol proposta artística, com deia abans Catherine, serveix a la societat per millorar com a seres humans i això realment ho creiem. Quan més visió global tinguem de coneixement, més opcions tindrem per afrontar la vida. Doncs, per una banda, fem, per exemple, activitats d'assaig oberts per a escoles i hi ha un treball previ amb que les escoles treballen les peces a l'aula i després venen a un assaig i fan preguntes. Després, com deia, el projecte en escoles de música, és a dir, que són un nivell de la futura generació que és molt important, però també, per una altra banda, tenim projectes molt focalitzats a la professionalització de compositors i intèrprets i també hi ha un taller de composició que venen compositors de tot el món
I, per una altra banda, estem sempre mirant fórmules d'ampliar el públic sense renunciar a les nostres idees artístiques, però sempre mirant amb alerta de com podem millorar per a la comunicació de gent, ja sigui també de Barcelona, però també com fórmules de que diguen, hòstia, està el Mixtur i que venga de França o d'altres països. Això és Perquè teniu aquesta proposta també que s'obre a internet i la gent pot... que és molt obert realment. Sí, exacte. Avui en dia amb les xarxes socials tenim la possibilitat també d'arribar molt fàcilment, però clar, hi ha moltes propostes i a la vegada és com mirar i fer estratègies i en això estem també. I Daniel, perquè vosaltres que l'esteu aquí, Bach és universal i Barcelona sembla que també, per tant... Sí, però d'alguna manera tenim un públic molt barceloní i, per exemple, amb algunes col·laboracions com la que fem al Palau Güell, ells agraeixen molt que no siguin turistes, o sigui, perquè ells turistes els tenen cada dia de l'any i diuen no, és que volem fer programació cultural i que vingui la gent de Barcelona al Palau Güell. I llavors agraeixen molt que el nostre públic sigui barceloní i d'alguna manera és un sector que mai hem treballat, el turisme, perquè el festival ens funciona, mai se sap en el futur, però vull dir que ens funciona el festival. Llavors volia comentar també que jo crec que amb el nostre plantejament eclèctic de vegades pot haver-hi algú que vagi a un concert molt específic al Jamboree perquè ell és fan del Roberto Fonseca, però llavors ell veu el programa i el dia següent diu, ostres, fan una cantata de Bach al Pi, que no té res a veure, i ell de cop potser hi va, perquè és una cantata que fan gratuïta i té ganes d'escoltar. Vull dir que hi ha aquesta alimentació, aquest públic així molt ric, també intergeneracional, i bé, jo crec que és una mica una de les riqueses del Barcelona. Sí, això a més és molt interessant, també la idea aquesta del turisme, perquè potser encara no, però tal com van les coses, també és parlant de sostenibilitat, però ja del medi ambient, cada vegada estarem obligats a viatjar menys, fer menys turisme, per tant, les propostes que potser tiran finalment futur són les que busquen el públic de casa, com el menjar de proximitat. Ens podríem ja obrir el torn de preguntes, si hi ha algú que tingui alguna cosa a dir. Jo en tinc unes quantes preparades per si de cas algú no s'anima. No sé si tenim un micròfon per poder... Fantàstic. Endavant. No se sent el micròfon de sala. No, ara sí, ara. És curiós, soc cec, però he observat que l'interruptor estava cap avall i l'he hagut de pujar cap amunt. Bé, aviam, m'agradaria parlar un momentet sobre un tema que m'ha vingut a la memòria. Jo pertanyo a l'Associació de Músics de Carrer, AMUC. Aquest col·lectiu és un col·lectiu que ens agrada fer música i jo penso que moltes vegades, quan vas amb els festivals, per exemple, el tipus de públic que es té molt en compte, el tipus de... no de públic, perdó, el tipus d'artistes que es té molt en compte, òbviament, els joves que han acabat una carrera i que van a concurs i que han fet un concurs i que han guanyat un premi, tot això està molt bé, no els hi trec cap mèrit, però també hi ha un conjunt de músics que no hem passat per concursos i que per circumstàncies doncs en aquest moment estem tocant en el metro i que molts d'ells fan molt bona música. I jo penso que aquest col·lectiu, quan tu vas al metro, òbviament la gent no fa cas. La gent no va al metro a escoltar música. La gent anem per feina. I avui aquest dematí, venint cap aquí, hi havia una pianista que toca molt bé, però noi, avui li he dit, noia, malauradament no em puc quedar. He vingut cap aquí. I moltes vegades en música al metro no s'aprecia. Llavors jo penso, que moltes vegades aquests festivals haurien de ser més inclusius. Jo trobo, és la meva opinió, dona la sensació de que són massa exclusius i són poc inclusius. La pregunta és, què podem fer per arreglar aquesta situació? M'agradaria... Què podríem fer entre tots plegats poder arreglar aquesta situació? Vull manifestar aquí la meva opinió. Jo em dic Martí Batalla i he volgut simplement aquí parlar en nom d'aquest col·lectiu una miqueta minoritari. Gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies a tu. Molt, molt interessant la pregunta. Doncs, precisament, en l'última edició del festival, els dies
previs del festival vam fer una activitat que es deia Bach Underground i que es desenvolupava en el metro i que de fet era en col·laboració amb la MUC i llavors es podia sentir Bach en un format no de concert, més informal i va funcionar realment molt bé aquesta activitat. Vull dir que és una cosa que nosaltres havíem pensat o havíem tingut en compte. Al final la ressonància d'una església no és tan diferent que la ressonància del metro. Després hi ha altres sorolls... Les catedrals modernes. Passem tot el dia. Sí. No sé si teniu alguna experiència per l'estil. Bueno, a nivell inclusiu, de dir que el preu, per exemple, dels concerts fem 2 concerts al dia mínim i són 10 euros i moltes activitats gratuïtes, o sigui que hi ha una opció d'arribar gent de diferents llocs i fàcilment. També, de dir, també totes aquestes propostes de taula rodona són gratuïtes i tenim moltes activitats que són gratuïtes i és una manera també d'estimular a diferents públics que arriben al festival. Sí, al final és això també que estem preguntant. Nosaltres ja no tindrem temps, però suposo que es tocarà també anava en el sentit de l'inclusió, això també els músics que tenen més experiència. A vegades vivim en una societat que es valora massa ja el nou pel nou i aquesta cosa més viscuda costa una mica més. Hi ha alguna altra pregunta? Aquí al mig. Ve per allà el micròfon. Hola, bon dia. Soc Hermínia Mostaza, soc la responsable de comunicació de la FESEC, la Federació Catalana d'Entitats Corals. Nosaltres tenim un festival internacional de cant coral que fem el mes de juliol i dona la casualitat que nosaltres el fem en el Centre Salesià Martí Codolà i que ells tenen refugiats que s'estan durant un temps allà. I hem aconseguit que els refugiats vinguin en els tallers perquè els vam oferir la possibilitat de tocar percussió en un taller de dansa, de música i moviment. I va ser la nostra manera de... Potser no respon a la pregunta que havíeu fet, però vam intentar que vinguessin ells i que col·laboressin amb nosaltres. Sí, no, realment són aquests temes que havien sortit. És una reivindicació fantàstica, un exemple fantàstic perquè al final potser com a col·lectiu tal com estan els temps ara podem demostrar quan vas als polítics o d'aquesta cosa que estem obligats a fer de dir que hi ha més inclusiu, que possibilita més la inclusió que la música, que és un llenguatge dels sentits. Això ho tenim nosaltres, no ho tenen altres. Està molt bé. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Tenim encara potser 5 minuts màxim. Hola, bon dia. Em dic Joan González, he vingut aquí a inspirar-me. Soc director d'un festival de cinema documental. I volia justament preguntar-vos sobre col·laboracions, transversalitat, sumes... Doncs bé, en el nostre cas, crec que és des del 2015, tenim un cicle amb la Filmoteca on projectem des de documentals temàtics. També fem altres activitats, jo crec que més fresques, com per exemple fem cinema mut amb música de Bach, amb plantejaments molt diferents. També intentem que músics que són en aquell moment a Barcelona puguin presentar festivals sobre ells, com hem fet amb el Tom Coleman, amb l'Stephen McCloud. Aquesta és una de les transversalitats nostres, per exemple, i lligada al cinema. Sí, a la nova creació moltes vegades ja s'inclou també el factor audiovisual. Sí, per exemple, també a la Filmoteca i en Cinemut tenim una proposta de col·laboració amb l'SMUC, SMUC Ensemble i una peça de Martín Matalón que se farà a la Filmoteca. I sí, sempre estem molt oberts a fer col·laboracions amb altres institucions culturals perquè, com deia en un començament, la creació o
o no sé si lo deia aquí. Bueno, la creació musical, el so és el nostre eix, però sempre estem molt oberts i intentem que hi hagi col·laboració, sinergies amb altres disciplines artístiques. Francesc. Per nosaltres és essencial tot el que són aquesta relació, aquestes sinergies amb tot tipus d'entitats, amb tot tipus de projectes, i una cosa que no he explicat és que sempre intentem convidar experiències d'arreu de l'estat espanyol i també internacionals on han fet això, la recuperació de cançons de tradició oral. En aquest cas, aquest any hem convidat a un projecte on ens presentaven un documental que ha estat bastant premiat sobre la recuperació de cançons a Castilla i León. I una miqueta la idea al final és, evidentment, nodrir-nos del nostre repertori, però també convidar altres experiències, com hem fet en altres edicions fa 2 anys, per exemple, explicant el que va ser Alan Lomax i el que havia fet arreu. Doncs res, per anar mantenint el planning que teníem i no allargar-nos, moltes gràcies a tots per escoltar-nos i gràcies a vosaltres sobretot per les interessants reflexions que ens heu fet tots, hem pres nota. Moltes gràcies.